Somos inmortales porque no existimos. ¿No existimos? Entonces, ¿qué somos? Figuras mitológicas, como la Esfinge, el Centauro. Delira, Lucifer, delira. Me encorvo, Jehová. Menos información y más respeto. Aquest va ser l'últim espectacle del Pepe Otal, un mestre titellaire referent en aquest món. La seva feina es va caracteritzar per compaginar la tècnica tradicional dels titelles de fil amb llenguatges més innovadors. Pepe tenia unes idees així com molt disparatades, no? T'hacía versions de Don Juan, del Gran Teatro del Mundo, però con su sello personal, no? Y claro, eso es un gran atractivo, porque hasta entonces todo era un teatro para niños, para... no sé, cosas amables, las sombras de Rossignol, de Picasso, tal. Y él de repente pues aporta algo nuevo, ¿no? Él lo tocaba todo, y los objetos. A la hora de crear una obra, pensaba en todas las posibilidades, ¿no? La Casa Taller de Marionetes es va crear l'any 2008 a la seva mort, una associació per preservar el llegat de la feina del Pepe i un espai perquè més generacions de titellaires poguessin aprendre l'ofici. Aquí al taller conviuen titellaires i gent amb nivells molt diferents en el món i trajectòries i experiència molt diferent. Hi ha des de la persona que no ha treballat mai la fusta, que no ha fet mai cap titella, etcètera, etcètera, i que per tant construeix el seu primer titella, el seu primer personatge, i a la vegada doncs, hi ha companyies doncs, que són professionals i que o bé reparen o posen al dia o construeixen nous titelles, noves creacions, assagen. Tenim la sort de tenir un escenari i es pot assajar. Barcelona ha estat sempre una ciutat de tradició titellaire i ara, malgrat les dificultats, viu un moment dolç de creació. Tot i això, encara està considerat com a teatre per a nens. És víctima d'enormes i molt variats prejudicis. Un dels més importants és que es tracta d'algú per nens, exclusivament per nens, aquest és un dels més importants. Després, tradicionalment ha sigut com el germà petit del teatre en sèrio, com bueno, aquesta gent que juguen amb nines i tal, doncs sempre hi ha hagut aquesta actitud de mirar els titellaires doncs, per sobre de l'espatlla. La Casa Taller de Marionetes Pepe Otal s'ha convertit en un referent, un espai per assajar i actuar i bressol de noves companyies de titellaires.